seu vaixell i a cel obert com un ocell. És desig, és sentiment, és evident, és s'estiu d'una cançó. Junts arribarem més lluny, serà més foc i el fum, o el que tu vulguis, però sempre junts. Arribarem més lluny, serà més foc i el fum, o el que tu vulguis, però sempre. Bueno, és un projecte de l'escotes catalans que treballa aquí al barri des de fa 20 anys. Anem a cases de persones d'aquí al barri, anem a conviure amb elles i conjuntament les pintem les seves cases. I bé, no sé, per nosaltres és un plaer estar aquí i esperem que duri molts anys. Doncs amor, el que passa és que sempre hem anat ens hem quedat una mica tancats a casa de les veïnes d'aquí al barri gòtic i volíem aquest any fer un pas més i apropar-nos una mica més a les persones que viuen aquí, que ens lluiten perquè aquest barri sigui més accessible i que lluiten de la gentrificació, la comunicació i de tot el que està passant aquí. I per això parlar amb la Negreta i la Rere per a que es faci una ruta més pets i l'any passat ja vam fer aquí a la Negreta unes activitats i tal i aquest any ens trobem aquí a la plaça totes juntes per mirar conjuntament. I, bueno, millor que jo us explicaran elles què fan aquí a la Negreta i a poc per reunir-nos tots junts, no? Perquè estarem amb les veïnes pintant les seves cases, però també perquè fiquem un peu al carrer i qui millor que ficar un peu al carrer que els propis Teixó. I, bueno, ara no sé qui us explicarà una mica què és la Negreta, què fan i què resistim al barri. Hola, bueno, la Negreta és una associació del Gòtic, és aquí, al carrer de Sant Francesc 21, hi ha diversos grups que treballem aquí diferents temes, el turisme, la gentrificació i, bueno, fem un treball solidari per donar una mica de resistència a tot el que significa l'explotació comercial del territori per part d'uns pocs empresaris sense escrúpols i immobiliàries i gent que té molts pisos i que els vol treure molt de benefici, no? I el que passa és que els treballadors es poden organitzar en sindicats, la gent que treballa contra la repressió també té organitzacions, però fins ara al barri no hi havia cap grup que tractés el tema de l'habitatge, no? I fa més o menys un any doncs, hem constituït aquest grup que es diu Resistim al Gòtic, que treballa amb gent que està afectada per expulsions, per puja de preus abusives del lloguer, etc. Doncs és això que fem, o sigui, ens anem a veure com podem resoldre aquests problemes que afecten a molta gent aquí al barri, perquè està clar que aquí la vivenda s'ha convertit en una eina per fer els diners per a alguns. I ara passo la paraula al nostre company. No sé què puc dir, no, com a Resistim, ara perquè tenim una mica el que fem, tota la gent que fem part de l'assemblea són partits que vivim al barri. I bàsicament el que fem és ajudar-nos entre nosaltres. És un professor per grup, ens compartim els problemes que tenim, compartim les situacions de puja amb el lloguer, ara que ens canvia la prioritat de la nostra vida i no renova, el que ja suposa que el diari que està passant tot arreu. Doncs que aquí al centre de la ciutat és especialment bèstia, no? Doncs per tot l'atractiu que té a nivell econòmic i turístic i que fa que el centre de Barcelona tingui un valor altíssim ara mateix pels inversors per treure rendes i beneficis i aquí tenim les nostres cases, els barris Un dia es fa de sol i lluna, pensem el símbol del yin-yang i en les dues cares d'un disc de vinil el nostre món és terra i mar. I és que som tan diferents i tan iguals, compartint la vida i el que ens donarà. Junts arribarem més lluny,
veureu, ja veureu. Aquesta és la verdura. Vale. Verdures i carn. Bé, que n'hi ha molts que obre, però n'hi ha molts que ja tenen carmanyola. Vale. Llavors, que vaig venint. Fes una foto del terrat que des d'aquí es pot veure en mar. La roba estesa al meu agost, un camp d'espigues i cargols. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Un bioritme elemental, un mar d'antenes i animals. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixant de banda la ciutat, la tarda llarga i potser més la nit. Parlarem amb altres déus. El meu secret subtitulat, camins d'arròs, camins de blanc. Esperarem que baixi el sol i sota l'arbre parlarem del temps. Un bioritme elemental, un tros de vida artificial. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixant de banda la ciutat, la tarda és llarga i potser més la nit. Obre els ulls, el sentit, i veuràs aquesta terra nostra, aquest cel, aquest mar, el riu clar i aquesta arbreda fosca i poblets i ciutats i els camins, corulls de llum i ombra, pots comptar amb la noia.